Les perífrasis verbals. Les perífrasis verbals són causa de molts maldecaps, sobretot pel que fa a les d'obligació. N'hi ha dues, amb caràcter personal i amb caràcter impersonal. Estem parlant d'haver de i de caldre, tant en la seva versió personal com en la seva versió impersonal. Caldre costa un poc més en la seva versió personal, ja que fa ús del present de subjuntiu. Per exemple, cal que facis la compra. Però si és impersonal, és senzillament cal fer la compra. En la versió haver de personal seria has de fer la compra i en la versió impersonal és s'ha de fer la compra. Ah, qui? Nuance? Com és nuance en valencià? Curiosament, en valencià tenim el mateix com en anglès, encara que no se li dona importància. Però, com a regla mnemotècnica, podem establir que to have to és el haver de i el must és el caldre. Deure més infinitiu en valencià expressa probabilitat i en valencià, a diferència del castellà, no té preposició de. Per exemple, si algú pica a la porta, dius, ui, qui deu ser ara? Deu ser el carter. I si dius, qui devia ser ahir a les 5 de la vesprada? Devia ser el carter. Per expressar el futur immediat, anar a només es pot emprar si hi ha moviment. Si se n'ha perdut el sentit de moviment, s'entén que és un ús perifràstic. És a dir, un ús correcte seria vaig a comprar i efectivament te'n vas. Però si no hi ha moviment, com estàvem dient, l'ús correcte d'un futur immediat és amb el futur simple. I si se'l vol dotar d'immediatesa, fem ús d'un adverbi d'immediatesa, tipus ara mateix, tot seguit, d'ací a un instant, adés. Adés serveix per al futur i per al passat. Per al passat fa un momentet, fa un moment, i per al futur d'ací a un instant, d'ací a no res, d'ací a un moment. La programació de teatre en valencià és prou rica en comparació amb altres ciutats. Anualment a Elx se celebra el Festival Medieval d'Elx, enguany en compte amb la 24a edició, i el cartell n'és aquest. I fins ara les perífrasis verbals d'infinitiu, perquè també n'hi ha de gerundi, i aquestes les veurem en un altre vídeo pensant en un nivell més superior, de C1 cap amunt, cap a C2, i si cal, C2++++.